Bon dia. Els ajuntaments, les administracions, tenim l'obligació, no tenim el deure, tenim l'obligació de mantindre el català. La primera cosa que hem de fer, si estarem en l'Ajuntament, és mantindre sempre al 100% les comunicacions en català. No podem permetre que la llengua pròpia del país, la llengua dels catalans, sigui menystinguda al 50%, al 25%, o sigui arraconada, és a dir, només comunicacions 100% en català. Una segona mesura, evidentment, que és la promoció, el suport, l'acompanyament de la cultura popular i tradicional del nostre país. No podem relegar a un segon terme la cultura dels catalans, feta pels catalans i feta a Catalunya, això sense menystindre altres formes de cultura que també són pròpies, però que no és la cultura catalana, i ens trobem que en ajuntaments com en aquest moltes vegades acaba passant a un segon terme. I la tercera acció, que és la promoció de la llengua catalana, la llengua d'acollida, totes aquelles persones que vinguin a l'Ajuntament, que s'empadronin, tenir un pla d'acollida que pugui preferenciar sí o sí el català, perquè el català és una llengua de cohesió, el català és la llengua pròpia del país, i la millor manera de progressar en aquest país és entendre, parlar i fer promoció del català. Jo mantindré el català i em teniu aquí per Catalunya, per Badalona i per la independència d'aquest país.